El pressupost 2015 per a la ciutat de Figueres que presenta l'equip de govern de Convergència i Unió supera els 51 milions d'euros, un augment del 2,6% respecte a l'any passat. Però demostra una clara voluntat de voler assolir pràcticament la seva totalitat el que va ser el programa d'acció municipal amb què vam concórrer i vam aprovar a inici de mandat. Per tant, fem un esforç en totes aquelles inversions que restaven per fer i, per altra banda, demostra també aquesta necessitat que ha estat imperiosa en aquest mandat, que és el d'avançar o incrementar el que és despesa social i sobretot despesa d'emergència social. Aquestes són les dues línies en què bàsicament va orientat el pressupost de l'exercici de 2015. També dir que seguim cenyits o ajustats al compliment de l'estabilitat pressupostària, també un mandat imperiós en aquest 2011-2015, per tant seguim ajustats a l'equilibri pressupostari i a fer dèficit zero. La partida per a benestar social creix un 10% i arriba als 2,7 milions. Una part important es destina a pagar lloguers, factures de llum o bombones de butà per a persones necessitades. Hem de mantenir la cohesió social, hem d'aconseguir que totes les persones de Figueres puguin viure dignament. Això ha provocat que retalléssim i aconseguíssim que de moltes compres de béns corrents i serveis poguéssim retallar aquesta despesa amb un 7%. Tot aquest estalvi aconseguit el destinem a aquesta despesa social. Des dels inicis d'aquest mandat, fa ja 3 anys i mig, s'ha seguit aquest procés d'anar reduint la despesa en béns corrents i serveis, la que és de funcionament, per a poder destinar-la en aquests ajuts a les persones. D'altra banda, es destinaran més d'1,8 milions d'euros a inversions, la meitat dels quals seran per infraestructures. Es fan 1.880.000 euros en inversions sense cap endeutament. És a dir, no concertarem cap crèdit, sinó que això es financia amb els impostos, les taxes, amb els ingressos que té l'Ajuntament. Dins d'aquestes inversions hi ha inversions per a despesa social, també, que permetran arranjar els locals que hi ha en el carrer Sant Pau i realitzar la seva compra en el mateix temps. Aquest arranjament permetrà que en aquests locals s'hi col·loquin un centre de treball, d'atenció social, de distribució d'aliments i, per tant, se li dona l'originari destí que tenia que tindre. Però, a part d'això, hi ha tot un reguitzell d'inversions que permetran la millora de la informàtica municipal, de tots els sistemes, per donar major eficàcia en aquesta administració. I, finalment, despeses amb atencions a la via pública, amb reguitzell d'actuacions de millora, bé sigui dels jardins Puigpujades, bé siguin del cementiri, bé sigui de pla d'asfaltatge, que es continua. La partida de cultura creix un 3%, educació i joventut un 5%, esport un 9% i promoció econòmica i seguretat un 1%.